nit i benvinguts a una nova edició del Cardedeu Informatiu. Bona nit, Júlia. Bona nit, Rita. Avui a l'espai de l'entrevista tindrem amb nosaltres a Jaume Sala, que és el president de l'agrupació Coral Cardedeuenca. Comencem amb el sumari. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya declara nul·la la modificació puntual del Pla General de Llinars del Vallès per construir un circuit internacional de kàrting, el Pla de Can Morató, a tocar de Cardedeu. D'aquesta manera, el Tribunal dona la raó als demandants, però només per un defecte de forma de l'expedient. Les botigues de Cardedeu tenen els últims estocs de la temporada d'hivern al carrer en diumenge. La trobada coincideix amb el fi del període de rebaixes i serveix per col·locar els darrers excedents abans de canviar el gènere de primavera i estiu. Cardedeu tornarà a acollir aquest cap de setmana el Festival de Música de Cardedeu. És el festival que coincideix amb el centenari de l'agrupació coral. L'entitat presenta el cartell i homenatge a un dels seus directors, Lluís Collell. El cardedeuenc Jaume Rodri presenta nou llibre, Jesús busca Jesús, crònica d'una recerca perillosa. L'obra és, segons ha explicat, el seu testament vital perquè dona llum a algunes reflexions sobre el Messies que ha compartit amb personatges rellevants al llarg de la seva vida. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha declarat nul·la la modificació puntual del Pla General de Llinars del Vallès. El canvi urbanístic tenia per objectiu permetre la construcció d'un circuit internacional de kàrting. D'aquesta manera, el Tribunal dona la raó als demandants, però només per un defecte de forma en l'expedient. El 2009, l'Ajuntament de Llinars del Vallès iniciava els tràmits per a la construcció d'un circuit internacional de karts al Pla de Morató, uns terrenys situats al nord-oest del municipi entre Llinars i Cardedeu. En total són 13 hectàrees que, amb la modificació del Pla General, es manté la qualificació del sòl no urbanitzable, però s'hi permet l'ús per activitats esportives del món del motor. La decisió del consistori va fer posar les mans al cap a les entitats ecologistes del territori, que es van mobilitzar en contra d'una obra que, al seu parer, malmet un connector biològic causaria un gran impacte acústic i provocaria problemes de mobilitat a la zona. Ara el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha declarat nul·la la modificació perquè l'Ajuntament no ha inclòs els noms dels antics propietaris dels terrenys a l'expedient. La plataforma Stop Karting Llinars valora positivament la sentència i apunta que el nou pla director del circuit de Montmeló ja contempla una instal·lació per a aquest tipus d'activitat. D'alguna manera això també ens està donant la raó, en el fons és sentit comú, és posar les instal·lacions d'aquest tipus en el lloc adient i no malmetent una zona nova que, bueno, en un principi, doncs el pla general de Llinars del Vallès doncs li donava una especial protecció per als seus valors. D'altra banda, l'Ajuntament de Llinars nega que hi hagués la voluntat expressa d'ocultar els noms dels expropietaris. Nosaltres no teníem mai interès en amagar-ho, això, sinó que, en tot cas, bueno, jo crec que hi ha un petit defecte de forma. En quant al fons, la sentència ens dona la raó amb tot, eh? El consistori ja ha demanat un aclariment de la sentència i presentarà un recurs al Tribunal Suprem. La plataforma Stop Karting Llinars preveu més mobilitzacions si finalment s'aprova la instal·lació del circuit. Benjamí Tous encapçalarà la coalició d'esquerres entesa per Cardedeu de cara a les eleccions municipals. Tous va ser escollit aquest divendres en un procés de primàries obertes. La coalició d'esquerres entesa per Cardedeu va escollir aquest divendres a Benjamí Tous com a cap de llista de la seva formació. Amb el suport d'Iniciativa i les decisions del PSC, Avancem i Moviment d'Esquerres, la candidatura permetia, mitjançant un procés de primàries obertes, que qualsevol persona de Cardedeu pogués encapçalar-la. No obstant, Benjamí Tous, militant d'Avancem Cardedeu i actualment regidor a l'Ajuntament de Cardedeu amb acta del PSC, va ser l'únic que va postular-se pel càrrec. Els assistents el van ratificar com a líder de la coalició amb 17 vots a favor i un vot en blanc. La part que ara mateix més ens ha de moure és aconseguir que aquest procés, aquest projecte, sigui el més participatiu possible. Per tant, intentar acostar-lo i portar-lo al major número de persones, ja només per fer el programa, per saber quin projecte o desenvolupar el projecte. Anem a fer un programa no explicant a la gent quins són els seus problemes i quina solució volem donar, sinó preguntant a la gent quins són els seus problemes i quins creuen ells o elles, quina és la solució que hauríem d'aplicar.
El document d'adhesió per formar part de la candidatura especifica alguns punts programàtics de cara a les eleccions del 24 de maig. Apostar per una moneda local complementària, revitalitzar els consells municipals i establir processos de consulta regulars, aplicar una política fiscal progressiva i ambiental, i aconseguir que els pisos buits disposin d'un règim de lloguer social són alguns dels punts més destacats. La resta de la llista s'escollirà en les properes setmanes seguint el mateix procés, però incloent criteris d'equitat entre homes i dones. L'objectiu de la Generalitat d'arribar a zero víctimes mortals en accidents l'any 2050 es persegueix a partir d'actuacions i de la conscienciació ciutadana. Des de l'any 2006, el Servei Català de Trànsit ha elaborat més de 170 plans de seguretat viària. Aquest dimecres, Cardedeu va presentar el seu. Basant-se en la sinistralitat amb víctimes, ja siguin lleus, greus o molt greus, la Policia Local de Cardedeu i el Servei Català de Trànsit han elaborat el Pla Local de Seguretat Viària per reduir en els propers 3 anys un 10% els accidents amb víctimes al municipi. Els plans locals són per nosaltres una prioritat des del Servei Català de Trànsit perquè actuen en zona urbana, que és allà on fins i tot estem experimentant un lleuger repunt de la sinistralitat, mortal o greu, i des del 2006... ja hem fet 175 plans i estem baixant el detall dels municipis de més de 10.000 habitants i aquells que ho demanen, no? Segons el CIDAT, el Servei Integral de Dades d'Accidents de Trànsit, els atropellaments a Cardedeu es situen en els darrers anys per sobre de la mitjana catalana. Com a causa, els atropellaments representen més del 29% del total d'accidents, mentre que a Catalunya la mitjana es situa en el 18%. Les actuacions d'aquest pla de seguretat viària s'han centrat en els 3 punts amb major nombre d'accidents amb víctimes. Els punts en els que s'actuarà són la cruïlla entre l'Avinguda Vilamajor i l'Avinguda Àngel Guimerà, l'encreuament entre el carrer Doctor Clent i el carrer Montseny i, finalment, la cruïlla entre el carrer Llinàs i l'Avinguda Verge del Pilar. A més, el pla també inclou actuacions per facilitar el pas dels vianants i alumnes al voltant d'escoles i el pavelló municipal. Accions que han d'anar encaminades a facilitar la visibilitat a les cruïlles, per exemple, com és col·locant estacionament de motocicletes, desplaçant també passos de vianants al vèrtex de la cruïlla i així doncs, facilitar el pas natural del vianant, que de forma natural doncs, ho fa de forma rectilínia. No? Per la seva banda, l'alcaldessa Calamanda Vila ha recordat que un 47% del trànsit de Cardedeu és únicament de pas i que estan buscant solucions amb la Diputació de Barcelona. No es pot tolerar que la carretera Rejaume, un 47% de cotxes que passen no es queden, i el que ens passa amb l'avinguda 11 de setembre, una avinguda que està entre dos parcs i tots sabem la pressió de tràfic que hi ha allà al cap del dia. Hem demanat a la Diputació solucions, perquè, per exemple, la carretera de Cànoves, en el tram urbà, amb els anys, esdevingui un passeig per la nostra gent. Calamanda Vila calcula que el mes d'abril els arribarà una proposta de la Diputació de Barcelona. Ahir va ser el Dia Internacional de la Dona Treballadora i per celebrar-ho diverses entitats feministes i l'alcaldessa Calamanda Vila van llegir uns manifestos i altres textos al CQK. La companyia Katsumi va presentar l'obra Podria ser tu del projecte GenArt. Avui, Dia Internacional de les Dones, com cada 8 de març, les dones de tot el món fem sentir la nostra veu per tal de recordar que la lluita per la igualtat entre els homes i les dones és una lluita quotidiana i constant, que ve de lluny i que encara té molt camí per recórrer. El món local mou fitxa. Aquest és el nom del manifest que l'alcaldessa Calamanda Vila ha llegit aquest diumenge per iniciar l'acte que el Centre Cultural de Cardedeu ha dedicat al Dia Internacional de la Dona. També han parlat les entitats Onco Cardedeu, Ambar Associació, Serveis Socials i Programa d'Atenció a la Salut Sexual i Reproductiva de Granollers, entitats actives en la lluita per unes condicions millors per a la dona. D'altra banda, el projecte GenArt ha presentat la performance Podria ser tu, creada i protagonitzada per un grup d'adolescents cardedeuencs que presenta la seva visió sobre la situació de la dona i les desigualtats de gènere. GenArt és un projecte de la companyia Katsumi que amb la col·laboració de serveis socials pretén treballar el gènere a través de l'art. La companyia té com a objectiu potenciar la participació dels cardedeuencs en aquesta matèria. Podria ser tu n'és un exemple.
I també amb motiu del Dia Internacional de la Dona Treballadora, des de Televisió de Cardedeu ens hem fixat en un sector molt peculiar, el de la pagesia. Hem parlat amb Cristina Clavell, una noia que té clar que la seva vida està vinculada al camp. La Cristina té 27 anys i estudia enginyeria agrònoma. Encara que ve d'una família de pagesos, li va costar trobar recolzament quan va dir que volia dedicar-se a pagès. Ara, a punt d'acabar la carrera, explica que vol estar vinculada amb el camp, però potser no de forma directa. Tenim una cooperativa aquí a la comarca, aquí a Llinars, i bueno, una cooperativa que té molt poc moviment. Fa el pinso pels quatre pagesos i a mi doncs, la meva idea és poder-li donar més vida, poder fer més coses. Assegura que l'any 1986, quan es va fundar l'Associació de Dones pel Medi Rural, les dones no podien votar a les cambres agràries, no tenien accés a la formació agrària i tampoc cotitzaven a la Seguretat Social. Ara això ha canviat, però assenyala que hi ha una tasca encara pendent. Poder ens falta encara una mica doncs, canviar aquesta tradició de que el camp és bastant masculinitzat. O sigui, interiorment encara ho portem una mica a la sang, o sigui, s'hauria una mica d'anar diluint aquesta tradició. Vull dir, és perdre la por en aquest món, que sí que és sacrificat, però és que et dona tantes coses bones. La Unió de Pagesos compta amb un grup de dones que pretén donar resposta a les necessitats específiques que les pageses tenen com a treballadores del sector agrari. Estem en època de jornades de portes obertes i avui l'escola Camp Manent ha mostrat les seves instal·lacions en dues sessions, una al matí i una a la tarda. Els que seran els futurs pares d'infantil de Cardedeu han visitat avui l'escola Camp Manent en la seva jornada de portes obertes. Aquests han pogut gaudir de dues xerrades de part dels mestres, una al matí i una altra a la tarda. A veure, el que intentem sempre a les portes obertes és mostrar-nos tal com funciona l'escola. I llavors el que intentem transmetre és amb la màxima fidelitat possible tot allò que passa aquí dins del centre. Tenim com a escola és un projecte, que és el que ens vincula i ens fa que tot tingui un sentit, des de P3 fins a 6è. Aquest projecte és el que ens dona singularitat i el que ens dona una mica la consistència del que som com a escola. I això és el que contínuament és el que estem treballant per donar sentit en el dia a dia a l'escola. I no deixem de banda les jornades de portes obertes perquè aquest cap de setmana l'Institut El Suí ha presentat les seves instal·lacions a tots aquells nens i nenes que aquest any acaben 6è de primària. El centre ofereix 90 places per a tots aquells que vulguin començar la secundària en aquest institut. Aquest dissabte, l'Institut El Suí va obrir les seves portes per tots els nens que cursen 6è de primària i que al setembre d'aquest any començaran l'educació secundària obligatòria. Molts nens, acompanyats amb els seus pares, han pogut visitar les instal·lacions de l'Institut, com ara els laboratoris, les aules d'informàtica i la biblioteca. Estudiants voluntaris del mateix institut han acompanyat a les famílies pel centre. Alguns alumnes voluntaris, sobretot de primer cicle, però també de segon cicle i batxillerat, doncs hem anat explicant als pares com és l'institut i parant a les diferents aules, que cada aula era d'una assignatura, per exemple, socials o mates, i allà hi havia uns altres alumnes que només explicaven aquella assignatura i com funcionava. Després de la visita guiada, s'han portat a terme dues reunions, una pels pares del gimnàs i l'altra pels nens de la cantina. Durant la reunió, els nens han pogut fer preguntes a un dels professors del centre. Ens han dit la quantitat de deures, també les sortides que fem, les activitats com especials, i més o menys quina rutina hi ha cada dia aquí. Al gimnàs, l'equip directiu ha explicat als pares l'oferta educativa del SUI. Els intercanvis d'estudiants, la importància de l'aprenentatge i el foment de l'activitat esportiva han sigut alguns dels temes més destacats de la reunió. L'ús de les noves tecnologies ha sigut una de les preguntes més destacades. Tenim ordinadors, cada alumne ve amb el seu ordinador a l'aula. Totes les aules tenen wifi i per tant es pot treballar.
i és una eina més. Vale? O sigui, la idea és incorporar l'ordinador a l'aula com una eina més, com un llibre, com una llibreta, com qualsevol altra cosa. Aleshores, els mòbils, ells saben que dins del centre no es poden utilitzar, tret que per coses puntuals aprofitem aquestes noves tecnologies i, per exemple, es pugui utilitzar el cronòmetre en un moment donat o es pugui fer una gravació perquè ens interessa gravar un diàleg anglès. Aleshores, sempre amb el permís del professor i seguint les indicacions del professor, s'utilitzen els mòbils a l'aula. O sigui, la idea és incorporar totes aquestes coses d'una manera racional. Si tinc eines per treballar, les he de poder utilitzar, he de saber quan i com. El SUI ofereix unes 90 places i la matrícula per apuntar-se estarà oberta del 8 al 12 de juny. L'any 1980 l'Institut de Cardedeu va obrir les seves portes. Ara, 35 anys després, hem parlat amb el seu primer director, en Francesc Vinyes, per commemorar l'aniversari i recordar els primers anys de vida del centre. L'Institut Arquitecte Manuel Raspall té els seus orígens en un institut municipal de batxillerat que l'any 80 passa a ser ja totalment públic i aquest centre funciona el que actualment ara és l'Escola Graners. Allà va ser els inicis de l'Institut de Batxillerat. La formació que teníem els professors de secundària pel que fa a aspectes didàctico-pedagògics era més aviat escassa, era més una cosa més voluntarista. Després es va introduir el CAP i ara hi ha els màsters, però aleshores doncs, era més per aproximació que no pas que estiguéssim formats. Per tant, el mètode una mica ens el vam anar fent nosaltres mateixos a partir doncs, de cursos que fèiem o de predisposició o per osmosi amb companys que teníem amb els centres. I a vostè? Quan? A mi! A mi? Per què m'ha pres? Això és un insult! Els primers anys era una cosa així també que els antics recordem amb una certa nostàlgia, sí, és les setmanes culturals que fèiem, que paralitzàvem l'activitat acadèmica formal i fèiem activitats, diríem, de complement de tot el que era la cosa més acadèmica del dia a dia. Hi ha hagut uns moments de creativitat molt alts. Això es va anar mantenint fins que els nous temps van proposar anar cap a altres mètodes, diríem, de celebrar aquestes setmanes culturals, no en una setmana, sinó repartir aquella activitat forta durant la setmana i fer-ho al llarg del curs, que això també és bo. Cames que s'organitzaven a la sala d'actes, doncs aquí en teniu una mostra. L'institut, doncs la primera imatge que em ve al cap són els alumnes, però com una cosa en conjunt. O sigui, és una cosa dels alumnes i de la vitalitat que es té en aquesta edat. Això d'aquest món tan vital que es porta a dintre, aquesta vigoria, doncs és el que em ve al cap. La Unió de Botiguers i Comerciants de Cardedeu ha organitzat la tercera fira d'estocs a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Enguany, els més petits també han tingut el seu espai amb activitats lúdiques que han amenitzat la jornada. Calçat, roba, llibres i jocs de taula són alguns dels estocs que s'han pogut trobar a la tercera fira Fora Estocs, organitzada per la Unió de Botiguers i Comerciants de Cardedeu. Una vintena de comerços han tret els productes de final de temporada o de temporades anteriors a les paradetes de la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. Els consumidors han pogut gaudir de productes a bon preu i els comerciants finalitzar la temporada oferint els preus més competitius. Els més petits també han tingut el seu espai en aquesta fira, amb tallers de manualitats i espais de joc creatiu. Com que hem de dinamitzar el que és el comerç, vale? I una forma de fer-ho és comptar amb les famílies. Llavors les famílies doncs, amb nen aquí poden trobar joguines, poden trobar sabates, poden trobar roba i sempre necessitem alguna peça que ens servirà per l'any que ve.
Entre els estocs també hem trobat una activitat solidària, com és el projecte Cor de Dones, un projecte per ajudar les dones operades de càncer de mama. Aquests coixins, però, no es venen. Els diners que permeten seguir fent coixins surten del sorteig de peces com mantells, fets amb retalls sobrants de cada coixí. Preparem els coixins per cosir. Si no hi ha cap fira prevista, ho cosim allà. I si hi ha alguna fira prevista, doncs portem la feina així al carrer, que també la gent es donem a conèixer. I després nosaltres, si passa algú quan estem de fires que el necessita, li regalem. I després el que també portem és un parell d'hospitals. No només hem trobat estocs, sinó que també hem trobat botigues, i en aquest cas, escoles d'idiomes que es volien donar a conèixer, com la Cambridge School. L'objectiu d'aquesta ha estat explicar l'oferta formativa amb les novetats que presenta aquest any 2015. Un dels objectius de l'UBC amb la recent presidència d'Ernest Castells és dinamitzar les xarxes socials. Per això, aquesta fira ha organitzat un sorteig on la gent es podia inscriure per Facebook. Entre els premis hi havia des d'entrades per l'Esbarjo Verdi fins a vals de compra. A més, l'associació ja té pensades diverses activitats per la resta de l'any, com Botiguer per un dia, encarada als més menuts. Donar a conèixer la canalla també l'ofici de botiguer, vale? I consisteix doncs tenir el nen de primària a la botiga doncs, un parell d'hores, vale? I dir-li totes les tasques relacionades amb ser botiguer. La fira ha sigut un èxit en nombre de visitants que han recorregut les paradetes al llarg del matí a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. La 16a edició del Festival de Música de Cardedeu coincideix amb l'any del centenari dels seus organitzadors, l'Agrupació Coral Cardedeuenca. Durant el cap de setmana del 13, 14 i 15 de març hi ha programats 3 concerts al Centre Cultural i 2 al carrer. Un cor de... El Festival de Música de l'Agrupació Coral Cardedeuenca arriba a la seva 16a edició i ho fa l'any que la coral està immersa en la celebració del seu centenari. Dijous passat van presentar el cartell d'aquesta cita anual a la Sala de les Columnes. Al llarg del proper cap de setmana hi haurà 3 concerts al Centre Cultural i 2 més al carrer. El festival continua sent les mateixes dates que és cada any, el que passa que és un acte més dintre dels molts que estem fent del centenari. El que passa és hem volgut que sigui això una mica més especial, hem recuperat, fet 2 actuacions al carrer, que últimament només en fèiem una, vam procurar estalviar una mica 2 anys abans per poder gastar una mica més aquest any i que pugui ser una mica més sonat, per dir-ho d'una manera, però en el fons és el festival de música de cada any, el Tofa Centenari. El primer concert serà divendres al Centre Cultural, a càrrec de Judit Niederman amb la seva banda. La cantant i guitarrista de Vilassar de Mar presentarà Tot el que he vist, el seu primer treball en solitari. Un cop finalitzat aquest concert, Judit Niederman estrenarà també una nova activitat de l'edició d'enguany, l'Off Festival. El restaurant Tarambana acollirà un sopar informal amb l'artista que permetrà, de ben segur, tornar a escoltar la seva música. Les cordes del grup Rondalla Puiggraciós seran les encarregades de posar el ritme de dissabte al migdia. Amb més de 30 anys a les esquenes, les seves bandúrries, guitarres i mandolines oferiran a la plaça Joan Alsina una actuació que ens portarà des de la música tradicional fins a nous reptes i estils. De fet, durant la presentació del festival ja es va poder fer un primer tast d'aquesta formació. Dissabte al vespre serà el torn de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. Dirigida per Quim Térmens, el programa inclou peces de Telemann, Sibelius o Boccherini, entre altres. Els encarregats del segon concert al carrer seran els components de les Claus de Jade. La plaça Sant Corneli s'omplirà diumenge al migdia dels sons pop, rock i folk d'aquesta banda decidida a portar la música en català per nous camins. El punt i final del festival el posarà el cor de cambra Argent Nova, la tarda de diumenge al Centre Cultural. Les veus d'aquest cor avançaran des de Haydn fins a Vila i Cassanyes, tot passant per les melodies de Robert Schumann, Max Reger o Cristòfor Taltabull. Durant la presentació del festival també es va homenatjar Lluís Cullell, president de la Coral des del 1970 fins a la seva mort, l'any 1985. Durant aquells anys, Cullell va impulsar la modernització de la Coral. Del seu llegat, cal destacar la incorporació de les dones en el cor el desembre de 1973. A més, també sota la seva presidència, es va fundar l'Escola de Música i es va restaurar la Capella de Sant Corneli per utilitzar-la com a sala d'assaig. Ho hem avançat a l'inici d'aquest informatiu. Avui ens acompanya en Jaume Sala, el president de l'Agrupació Coral Cardedeuenca. Bona nit, Jaume. Bona nit.
Bé, ho acabem de veure. Compliu 100 anys de coral, també 16 de Festival de Música de Cardedeu i, com ens ha mostrat el nostre company Sergi, és un programa molt farcit, aquest de la 16a edició, i també molt variat. Si es pot, una pinzellada dels actes que ens presentareu per aquesta edició. Bé, procurem que siguin molt variats, com ja s'ha pogut veure. Bàsicament, sempre hi ha d'haver una coral, perquè nosaltres som una coral i com que qui ho organitza és una coral, doncs volem sempre tenir un grup coral que sigui una mica important, que ens porti una bona qualitat, i aquest any crec que s'aconsegueix. Argin Nova són una gent molt jove, contraposat potser a el que veiem hem vist tant a la tele amb el Happy Day famós, però que jo crec que animo i repto a la gent que omplirà el Sicucà per anar a veure Increscendo, a que també vingui a veure aquest grup, perquè segur que en sortirà content. Això és el diumenge, que serà el dia que tenca. Comencem amb la Judit Nederman. La Judit Nederman, a Cardedeu, ja es coneix, perquè va estar al Tarambana no fa massa, i va agradar moltíssim. És una veu jove amb una qualitat tremenda, bé acompanyada d'una banda de músics tots molt joves, són pràcticament tots sortits de l'ESMUC, que això sol ja és un senyal de qualitat. I després, el dissabte, tenim una orquestra de música clàssica, que és l'Orquestra de Cambra de Terrassa 48, que ja ha estat amb nosaltres en un altre festival. La seva qualitat, estan contínuament fent programes a l'Auditori, al Palau de la Música, vull dir que és una orquestra en majúscula i crec que estarà molt bé. I de llavors al carrer, dos espectacles, hem recuperat dos espectacles, perquè aquest any hem volgut gastar una mica més els calerons, i tenim a la gent de la rondalla Puiggraciós, el dissabte al matí, a la plaça Sant Corneli, no, perdó, a la plaça Joan Alzina, que bé, la seva música ja l'hem sentida, és una música perfecta per escoltar una matinal, a veure si podem fer el vermutet i tot. I el diumenge al matí, les Claus de Jade són uns mestres de música de Barcelona que ens va agradar molt la seva frescor, la seva... fan una música descarada, diguem, que toquen tots els gèneres i que crec que també ompliran de bona música els carrers de Cardedeu. Ho deies abans que una mica el criteri és que sigui variat, però també potser des d'espectacles que estan a l'aire lliure fins a espectacles que estan a concerts que faran al CQK i també per públics diferents. Quin és el criteri que feu servir per farcir aquest programa? Bé, la idea és que la pròpia gent de la coral, de tots els que formem de la coral, aportin idees de concerts que han vist, de gent que han sentit o que han escoltat doncs, anant a un concert. I a més, quan portes ja tants festivals com portem nosaltres, a més ens arriben propostes de gent que ja ha vingut, de programadors que saben que aquí es fa un festival i que procuren, lògicament, vendre els seus artistes, i llavors has de fer una tria. I a vegades és fumut perquè tens moltes opcions boníssimes, però clar, només tens un cap de setmana i els diners que tens. Vull dir que... Però, bueno, bàsicament, sempre donem bastanta prioritat a les propostes de la pròpia gent de la coral, perquè és una manera de que sigui més nostre el festival. Ara deies que només teníeu un cap de setmana i per això limitava bastant l'oferta de concerts que pugueu donar, però en canvi feu 100 anys i teniu tot l'any, des del juny passat que porteu fent actes i fins al juny que s'acabarà aquest centenari o, si més no, la commemoració d'aquest centenari. Quins són els plats forts que ens esperen des de dia d'avui fins a principis d'estiu? Bàsicament, quatre coses. Que és el mes d'abril, hi ha una exposició a Sant Corneli, de la mà de la gent del museu, que ve a ser, diguem, un homenatge a tota la gent que ha passat per la coral, que són més de 700 persones amb aquests 100 anys. Això s'inaugurarà el dia 10 d'abril, que és un divendres. El dia 19 d'abril hi ha una passejada musical, on s'han apuntat un pilot d'entitats, anirem amb els gegants, amb els diables, amb els bastoners, els de les sardanes, els trabucaires, hi ha l'artesana, vull dir que hi ha l'escola de música, vull dir que hi ha un munt de gent liada i embolicada amb nosaltres per celebrar com cal això. Llavors, el dia 5 i 6 de juny hi ha el gran concert del centenari, on estem treballant de valent perquè hem de fer un concert guapíssim, que serà a l'església, i llavors el dia 21 s'acaba amb una festa, amb un dinar
que farem oberta a tothom qui vulgui acompanyar-nos, on volem convidar tota la gent que ens ha ajudat pel centenari i que ha estat una hora o altra a la coral. Paral·lelament també al taller del Jordi Liguer, allà estan treballant tota una sèrie de peces la gent del taller que s'hi ha volgut apuntar i faran una exposició allà al mes de maig, que és també per celebrar, o sigui, com un homenatge a la coral pels seus 100 anys. Vull dir que Déu-n'hi-do les coses que hi ha i que estem contents. Sí. Bé, també recordeu, en aquest cas, 30 anys de la mort d'un expresident de l'agrupació coral canadenca, ell és en Lluís Cullell. Per què és tan important aquesta figura en l'agrupació? Bé, ara serà el dia 31 de març, que farà els 30 anys que va morir. És una persona que jo penso que no tan sols és important per la coral, sinó que és important per tot el món cultural de Cardedeu, perquè va estar implicadíssim en tot el moviment de les associacions, que llavors en deien les societats, però que va estar moltíssim al capdavant, era una persona amb una empenta molt gran. La veritat és que a la coral, doncs ell al capdavant d'una junta, està clar que una persona sola no fa, per molt que vulgui, no aconsegueix tot el que es va fer, però la seva empenta i amb el recolzament d'altra gent doncs van aconseguir d'entrada que el cor fos mixta. Això va ser un trencament, lògicament, de la coral, de passar de ser un cor de claver d'homes sols a començar, diguem, a ser un cor modern, com que és el que som ara. Perdona, ara també celebràveu els 40 anys. Del cor, sí, del cor mixta va ser el primer concert. Va fer 40 anys per Sant Esteve. Vull dir que han 100 números rodons dintre d'un número molt rodó, que és els 100 anys. Llavors, també, una de les fites va ser el començar l'escola de música. O sigui, ell, la seva frase era: on hi ha una escola de música hi haurà músics. Si no hi ha escola de música, no hi ha músics. Per tant, va ser el primer pas. Jo crec que això és molt bo per Cardedeu. I, a més, llavors, doncs, bueno, va aconseguir que l'Ajuntament donés la capella de Sant Corneli per ser un local de la coral i per l'escola de música, que va ser on va començar tot això. Vull dir que van ser tota una sèrie de coses que en aquests pocs anys, perquè realment van ser pocs anys, doncs es van aconseguir i va servir pel món cultural i, lògicament, per la coral. I recordar que en aquest acte d'inauguració d'aquest festival, el dijous, vau fer com un petit reconeixement en aquesta figura. Sí, i estava la vídua, la Maria Mas, va estar molt emocionada, li va agradar molt. I la veritat és que a nosaltres ens va agradar molt poder-lo fer també, perquè és d'aquelles figures que entenem que en un any com aquest, que és del centenari, s'havia de recordar i s'havia de fer un esment especial. Jaume, sou 52 cantaires? És així? No, ja som més. Sou més? Quan sou? Ja passem dels 60. Passeu dels 60. Sí, ara hem tancat la porta perquè és que fins l'any que ve... No es pot. Ja, ara millor que no comenci més perquè ja no hi cabem. És incontrolable. Sí. Des del 91, aviam si ho dic bé això, teniu el mateix director, que és l'Emilio de Linde, de la Linde. Feu dos concerts programats en Nadal i pel tancament de curs, diguem, al juny, i més els que puguin sortir durant l'any. Quants cops assageu per setmana? Assagem un, el dijous, a 9:45, fins allà a 11:45, dues horetes, un cop a la setmana, i llavors estudiar una mica a casa, perquè si no, no sortiria tan bé com volem que surti. Un cop a la setmana no n'hi ha prou, no? Cadascú ha de portar els deures fets. Una miqueta, sí. A vegades no fem gaire bondat i no els fem, els deures, però normalment els fem. I tu el saps, el secret per arribar als 100 anys? Sobretot és molta feina, molta il·lusió, tenim ganes i engrescar la gent perquè sempre hi hagi qui continuï, qui tiri endavant. Vull dir que en aquests 100 anys hi ha hagut molta empenta, molta feina, molta il·lusió i gent que hi ha deixat moltes hores. És l'única manera, no n'hi ha una altra. I una última i una mica més personal. Què suposa per tu cantar? I la coral, què suposa per tu la coral? Aquest espai del dilluns per reunir-se i les conseqüències que són els concerts i tot el que ve. Home, la veritat és que quan vas a cantar, primera que et trobes amb un pilot de gent que ja fa molt temps que coneixes i que, per tant, és una estona d'esbarjo. I després que hi ha dies que el dijous al vespre estàs absolutament rebentat, però vas allà a cantar i sembla que
t'alliberis, o sigui, és una teràpia, vull dir que és una bona teràpia. I com a president, doncs la veritat és que és una satisfacció perquè el grup humà que hi ha allà dins és boníssim, vull dir que la diversitat és molt gran. A vegades ens enfadem, a vegades riem, cantem i cridem, però vull dir que és un grup humà perfecte i jo estic molt content de ser-hi davant i donar la cara, perquè és això bàsicament, hi ha molta gent que treballa i només n'hi ha un, si hi fóssim tots aquí no hi cabríem, però vull dir que la veritat que és, bueno, és una satisfacció, i més quan fas tants actes, com pots fer coses de qualitat com les que podem fer nosaltres, doncs la veritat és que, clar, és un goig. És goig. Doncs moltes gràcies per ser aquí, Jaume. I també molta sort amb els actes que us esperen d'ara pel festival i també per la recta final o aquests mesos de centenari. I nosaltres continuem amb més qüestions perquè l'excapellà, exdiputat i sociòleg Jaume Rodri ha presentat el seu llibre Jesús busca Jesús, crònica d'una recerca perillosa. L'obra és, segons l'autor, el seu testament vital perquè dona llum a algunes reflexions sobre el Messies, que ha compartit amb personatges rellevants al llarg de la seva vida. Jesús va morir crucificat perquè se li va aplicar la pena gravata, la llei romana que sentenciava a mort aquells que se'ls enxampava amb una arma a la mà intentant cometre un crim. D'aquesta manera, el fill de Déu hauria mort a la creu per ser un possible assassí. Aquesta és la hipòtesi de la qual parteix el polifacètic Jaume Rodri en el seu llibre. Jesús busca Jesús explica la vida del Messies des d'una vessant sociològica i no pas religiosa, com sempre s'ha fet. L'obsessió de Rodri és la d'entendre per què Europa és majoritàriament cristiana i per què la història del continent gira entorn d'un jueu. Jo voldria que la gent arribés a la conclusió de que no podem donar res per fet, no podem donar res per provat, i que el dubte, que és l'única manera de créixer intel·lectualment persones i pobles, doncs el tinguéssim com un mètode de treball. I sempre diguéssim, i això vols dir? Vols dir? Vols dir? I a partir d'aquí, no només quedar-te amb el vols dir, sinó llavors tu implicar-t'hi i treballar, buscar allà on pot ser la veritat de tot això, no? Rodri es confessa un privilegiat per haver viscut la vida que li ha tocat. La lluita antifranquista l'ha portat a viatjar per molts racons de món i a conèixer personatges tan diversos com el pintor surrealista Salvador Dalí, el filòsof i sacerdot Lluís Maria Xirinacs o l'expresident de Cuba Fidel Castro. Tots ells apareixen al llibre. Malgrat el títol, l'obra és un treball estrictament científic. L'autor reconeix que en aquest país és difícil deslligar Jesús de la religió. Aquí encara hem de fer, diguem-ne, baixar els inferns de la laïcitat, fixa't que ara el ministre aquest, el desgràcia aquest de Madrid, no? Vol fer resar la gent a classe, estem en un altre món, això. I passa com els dimonis dels pastorets, quan senten Jesús cauen per terra, no? Doncs això és igual, no? En canvi, intentar trobar una veritat històrica, això és el que a mi m'ha motivat a treballar aquest llibre. Jesús busca Jesús és el resultat de més de 30 anys d'investigació. La Carbonera de Cànoves ja fumeja. Aquest diumenge, l'entitat cultural El Suí ha encès la pila de llenya que s'acabarà convertint en carbó. L'encesa l'havia de fer el pallasso Tortell Poltrona, que finalment no hi va poder ser. És una informació que ens dels companys de BOTV. Els trabucaires de Cardedeu van donar el tret de sortida, mai més ben dit, a la Carbonera de Cànoves perquè fes carbó. Aquest diumenge han encès la pila que durant dues setmanes convertirà la llenya del Montseny en carbó. La recuperació d'aquest ofici tradicional es fa gràcies també a la col·laboració de la gent jove del poble. Ara hauran de custodiar el foc durant 15 dies, dia i nit. Hi ha joves que ja fa anys que estan introduïts en tot això i que ja són experimentats. Sobretot quan hi ha més risc de que hi hagi ensorraments a la nit, doncs ja s'hi queden aquí a vigilar per homes joves o dones que ja ho han fet altres vegades i que sabem que no hem de patir, no? Ara és el dia del hi-hi, ha-ha, no? Ara venen aquell picar de peus i aquelles nits dolentes, no?, de tapar forats i de menjar fum. L'objectiu és recuperar la manera tradicional de fer carbó en aquesta zona del Vallès. Si aneu a Girona, podeu visitar quatre noves sales monogràfiques del Museu d'Art de la Ciutat que s'han reobert després de dos anys tancades al públic. I de passada, saludar a la cardedeuenca Carme Clusellas, que n'és la directora. Justament ella s'ha encarregat de la direcció de la reforma de totes les sales, talment com ho havia fet fa anys al Museu de Cardedeu.
Tots aquests objectes han estat tancats al públic durant gairebé 2 anys. Són elements molt diversos que daten d'entre els segles XV i XIX. Des de dissabte es poden tornar a visitar de nou les sales monogràfiques al Museu d'Art de Girona dedicades a les arts decoratives. Així, en aquest espai, comprès per 4 sales, es poden admirar peces artesanes fetes amb ceràmica, terrissa o vidre. També hi ha mobiliari i una sala amb elements litúrgics, la majoria d'ells fabricats a Girona o comarques properes, però tots procedents del Bisbat de Girona. Doncs bé, de fet, el que hem fet ha sigut una reobertura d'uns espais que es mantenien així i hem fet molt pocs canvis, si voleu, en el que són els objectes que s'hi exposen, però en canvi hem fet els canvis que calien per millorar tot un sistema elèctric, hem canviat la il·luminació, les sales es van tancar perquè calia invertir-hi en la seva millora i és el que hem fet. Una de les principals millores ha estat l'actualització de continguts i l'ampliació d'informació al costat de les peces. S'espera, amb aquesta nova exposició, que s'estimulin les visites al Museu d'Art. Per incentivar això, el mateix museu està planificant visites guiades en 4 idiomes i activitats al voltant d'aquest fons. El poeta i crític literari Jordi Llavina ha sigut el convidat de l'última edició de l'Aula de Cultura. Llavina va provar d'encomanar-los la seva professió i la seva passió, la poesia. Jordi Llavina, escriptor, poeta, crític literari i presentador de televisió, va ser escollit per la Biblioteca de Cardedeu per aquesta nova edició de l'Aula de Cultura. En Jordi va aprofitar per parlar-nos d'un tema recurrent, com introduir la poesia a les escoles. Cal triar molt bé els poemes que es passen als infants, això és fonamental, o sigui, no els pots donar a llegir poemes que no són adequats per la seva edat, i cal saber-los analitzar d'una manera que prescindeixi una mica d'aquell esquema teòric de sempre, del fons, la forma, o si un poema ens ha d'expressar alguna cosa. I si el poema no està entroncat o no està relacionat amb la vida, i concretament amb la vida que pugui conèixer, que pugui dominar un nano de 12 anys, aquell poema no té cap mena de sentit. Per als que no estigueu gaire habituats a la poesia però en tingueu ganes, o simplement vulgueu trobar un poema del vostre nivell, el poeta ens recomana com fer-ho. Com que la xarxa és una cafarnaum i és molt difícil a la xarxa poder-te orientar, perquè la xarxa hi és tot o pràcticament tot, però cal garbellar-ho, jo crec que el més pràctic sempre és que algú que en sàpiga t'aconselli, que un llibreter et digui, doncs, tria aquest poema, tu què t'agrada, i aleshores que et puguin caminar. Necessites una mica la guia d'algú per poder començar a caminar tu sol. Si us heu quedat amb ganes de més, podeu contactar amb en Jordi a través de la seva pàgina de Facebook, Jordi Llavina Morgades, on penja poemes i els comenta diàriament. Ahir va tenir lloc la 9a trobada tècnica de gimnàstica rítmica a Cardedeu. Es tracta d'una trobada que se celebra cada any just abans que comenci la competició i que persegueix un doble objectiu. D'una banda, que les nenes toquin pista i de l'altra, que perdin la por a actuar en públic. De fet, els clubs que hi participen s'ho prenen com un entrenament més, però això sí, obert al públic. Ahir en total hi van actuar unes 140 nenes passant per totes les categories des de prebenjamí fins a cadet. També van exhibir-se les nenes de l'escola, les gimnastes més petites que no acostumen a actuar en públic, però que són el futur dels clubs i que ben aviat començaran a competir. A la trobada hi van participar el Club Rítmica Cel de Llinars, el Club Rítmica de Montmeló i el Club Vallèsà de Rítmica de Cardedeu. Finalment, abans d'acabar aquesta edició de l'informatiu, fem un repàs de les notícies més destacades d'aquest dilluns 9 de març. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya declara nul·la la modificació puntual del Pla General de Llinars del Vallès per construir un circuit internacional de kàrting, el Pla de Can Morató, a tocar de Cardedeu. D'aquesta manera, el Tribunal dona la raó als demandants, però només per un defecte de forma de l'expedient. Les botigues de Cardedeu tenen els últims estocs de la temporada d'hivern al carrer en diumenge. La trobada coincideix amb el fi del període de rebaixes i serveix per col·locar els darrers excedents abans de canviar el gènere de primavera i estiu. Cardedeu tornarà a acollir aquest cap de setmana el Festival de Música de Cardedeu. És el festival que coincideix amb el centenari de l'agrupació coral. L'entitat presenta el cartell i homenatge a un dels seus directors, Lluís Collell.
El cardedeuenc Jaume Rodri presenta nou llibre, Jesús busca Jesús, crònica d'una recerca perillosa. L'obra és, segons ha explicat, el seu testament vital perquè dona llum a algunes reflexions sobre el Messies que ha compartit amb personatges rellevants al llarg de la seva vida. Ara sí, nosaltres posem el punt final d'aquest informatiu. Us deixem a continuació amb un nou batalleta sobre els 35 anys de l'Institut de Cardedeu. Bona nit. I bona setmana.